Hola, soy William, soy el grup O2NU de dins la Pineda, de Badalona, i portem 6 mesos treballant en aquest projecte. Hola, sóc l'Adrià, membre del grup O2NU, i us parlaré de la nostra missió principal, que consisteix en mesurar els valors de la pressió atmosfèrica i la temperatura. També volem que el nostre satèl·lit caigui bé i amb això també li afegirem un GPS per identificar el nostre satèl·lit per on està caient. Hola, soy el Gonzalo. Nuestra misión secundaria consiste en fer una mesura dels nivells de la llum ultraviolada. Amb això mesurarem els valors que arriben a la Terra procedents del Sol. Hola, sóc l'Ethan. Jo m'he encarregat de la programació del nostre satèl·lit CANSAT junt amb un grup de programadors que hem fet. El que hem programat ha sigut per la missió principal un sensor BMP 280, per la missió secundària un sensor de rajos de llum ultraviolada i per trobar millor el nostre satèl·lit després hem programat un GPS, un brongidor i una llum LED. I per enviar aquestes dades del sensor a l'ordinador hem programat un mòdul de ràdio. Hola, soc en Matius i jo soc l'encarregat de fer i dissenyar el paracaigudes. Si veieu aquí, podeu veure que tenim càlculs. El primer és l'àrea del paracaigudes i el segon és la velocitat que pot caure el paracaigudes. Hola, jo soc el Ikai. He fet el disseny de carcassa de satèl·lit. Primer he anat a la web oficial de CANSAT per saber les mides. Les mides són 115 mm d'alçada i 66 mm d'amplada. Després, en aquesta informació he anat a un programa que es diu SketchUp per fer el disseny.